molt concreta, però bueno, comença l'any 11, es recuperarà i defondre els balls, músiques i danses de folclore de la zona, participen en festes populars, trobades, amb altres grups, al llarg del territori valencià i català també. No tenen gens de peresa en travessar el riu Sénia. Benicarló, ja podeu anar entrant, la sotà de Benicarló. Anem entrant, sotà de Benicarló. Passa que gent que hi ha ballant. També mos fixarem en els vestits, que el cuir és molt. Som grans investigadors de la indumentària valenciana. I lluïxen molt bé, com tots podrem comprovar. Cuir és molt bé, la seva vestimenta, el seu pan, les seves fotografies, tot. Som grans, molt podrem veure. Grup de sotà de Benicarló. Baix d'estat. Els contactes de l'estall arriben a lluny. Sotà. Molt bé, benvinguts. Ara, a l'entrada, és un preàmbul a la festa. Quan vosaltres no hi vingueu, engegarem la música de la festa que aneu a veure. Les peces que fan són, la primera serà la Jota de Moncofa de la Plana Baixa i la segona és el cap de dansa de les Useres, de la zona d'Alcalatén, que deu dir d'Alcalà, m'imagino, no? Ah, no? No ho explicaré, eh? Molt bé. Primera, Jota de Moncofa. Molt bé, un aplaudiment. Això és un aperitiu, és un aperitiu de lo que ens faran ara el grup de sopa, de la terra. No veig a Remei, de Remei no ha vingut, de Remei. La primera és la Jota de Moncofa, de la Plana Baixa, com he dit, i la segona, el cap de l'Ansa. Estem a punt? Estem a punt? Sí? Bé, com vulguis. Estava allí sentat. Estava així, thank you.
Sí, continuem, continuem en la ciutat de Benicàssim. Aquesta serà la segona peça, que és Cap de dansa. Ara sí que l'encertarem, a veure si l'encertarem tot. Ja m'explicarà això, el Calatén, d'on és? D'on és? El Calatén. Molt bé, ja m'ho explicaré. Ara, la jota de la zona de la Calatén, de les Useres. Les Useres, el poble? Ah, molt bé. De Peñagolosa, molt bé. Mira si venen de lluny, estaré. Clar.